El Centre Especial de Treball Font del Ferro ha commemorat aquest cap de setmana el seu 20è aniversari. 2 dècades d'activitat comercial de la finca Font del Ferro que s'han celebrat amb una jornada de portes obertes. Tot i que la finca va començar a funcionar l'any 86 com a alternativa formativo-laboral per a adults amb discapacitat psíquica, el centre de treball va néixer uns anys més tard. Ara que ha arribat ja la primavera i la flor està en el seu millor moment, la plantilla s'obre a la ciutat per explicar quines tasques hi desenvolupen. Actualment, 9 persones hi treballen amb un contracte laboral. Aquest any fa 20 anys que vam poder fer els primers contractes i vam poder començar a comercialitzar la planta que produïm. La valoració és positiva, a hores d'ara ja ho veieu, podem dir que estem fent una planta de qualitat. És veritat que la comercialització aquests últims anys ha baixat una mica, també fruit de la crisi del moment. No hem arribat al sostre, nosaltres amb capacitat productiva, però estem molt esperançats i molt preparats per assumir els reptes del futur. En aquest moment hi ha 33 usuaris del servei municipal, 9 dels quals tenen un contracte indefinit i pertanyen al Centre Especial de Treball, on fan tasques de viver i jardineria, participen en fires i col·laboren en el desenvolupament de noves línies de producció. Està el centre ocupacional, que tenim a 20 persones, i a 10 més que estan en el centre especial de treball, que depèn de la discapacitat o del grau de fer producció, pues hi ha una diferenciació. El centre especial de treball són 20 anys, per tant avui el que han fet és, cada treballador ha explicat una miqueta què fan i com ho fan, i són els que després venen aquestes flors que poden gaudir a més cada divendres al mercat, la gent pot comprar, que estan fetes amb molt amor i a més això es nota. La plantilla va explicar la seva experiència al públic i la jornada es va tancar també mirant cap al futur. Ara estem en un procés de que des de l'Ajuntament, amb un grup de treball també, que està també l'Escola Especial d'Educació Especial també de Rubí, els pares, també els partits polítics, intentar també blindar aquesta finca Font del Ferro, aquesta empresa municipal d'inserció laboral, perquè tingui continuïtat, sobretot amb el perill de possibles retallades. Per tant, el que volem és que sigui més autosuficient i la possibilitat de tenir fins i tot més persones integrats en el món laboral, que al final és el que necessiten les persones, tenir feina en un entorn com el que tenim aquí en la finca, i que jo convido a la gent que vingui a visitar-la, que els dissabtes també es fan vendes i per tant que puguin comprar aquí. 2 euros el gerani. Molt bé. 2 euros el gerani, jo tinc de geranis.